La veritat és que m'ha sorprès la varietat que hi havia i et pots comparar amb qualsevol restaurant de Barcelona en lo que... Calidad-precio, sí. Sí, se puede comparar con un menú del día, pero es muy barato y calidad-precio está muy bien. Sí, sí, me ha sorprendido mucho. Estava força bé perquè hi havia moltes amanides, hi havia la fruita i el gazpacho, que estava bé. I després hem vist que hi havia verdures saltejades, que normalment és molt difícil trobar en un parc d'atraccions. Han estat els primers en tastar la nova oferta gastronòmica que el Tibidabo ofereix a l'aeroport. Aquests plats són una proposta elaborada per la Fundació Alícia, que entre els seus objectius té el de millorar els hàbits alimentaris. Doncs hi ha una oferta d'amanides fresques, de verdures cuites, de llegums, de patates, de pasta, de carn, de peix, hi ha fruita, fruita fresca, que creiem que són tots aquests aliments que fas habitualment a casa. Ens sembla que estem condemnant, no?, entre tots, una mica el prejudici de que els nens només poden menjar una cosa quan surten de casa, no? Però hi ha moltes altres coses que poden menjar els nens i els seus pares. Els menús que ofereix ara aquest restaurant del Tibidabo estan pensats perquè siguin sans i a la vegada atractius per als nens. No hi falta ni la verdura, ni els llegums, ni la fruita fresca. Però a més, aquest projecte també té una vessant pedagògica important. Vol conscienciar els visitants de la necessitat de tenir uns bons hàbits alimentaris. Doncs es tracta d'ajuntar aquests aspectes. Sostenibilitat des del punt de vista de no malbaratar aliments, fer salut des del punt de vista d'uns aliments que ens ajuden a tenir una vida més saludable i, a més, consumir productes de Catalunya, productes, diguem, del Conxalola mateix o l'entorn, diguem, de bon estar al Tibidabo. En un futur es vol estendre aquest plantejament pedagògic i de bona alimentació a la resta d'oferta gastronòmica del Tibidabo.